diu Sancho, és perruquer a Badalona i entre els seus clients hi ha l'Òscar Camps, el socorrista que va crear l'ONG Tijeras Solidàries. L'Òscar li va comentar que hi havia problemes per erradicar els polls entre els refugiats i en Saúl no s'ho va pensar dues vegades. Va convèncer altres companys de professió i així va néixer la petita ONG Tijeras Solidàries. Jo volia ajudar, però no tinc les capacitats per salvar vides com l'Òscar i els seus companys, diu en Saúl. Grans ONGs els refusaven l'entrada dient que per ajudar el millor era donar-los diners a ells. En Saúl ha anat als camps de refugiats de Grècia 3 cops i ha tornat aquest setembre. I havia amb les seves petes i tisores carregat amb tractaments capil·lars contra els fongs. Gràcies per la seva atenció. Fins demà a la mateixa hora. Fins demà. Bon dia. Iniciatives Solidàries ha engegat un projecte per a lluitar contra la pobresa energètica. Iniciatives Solidàries ha començat a participar en el servei d'atenció a la pobresa energètica amb l'Ajuntament de Barcelona. És un nou projecte que pretén ajudar els més necessitats. Per fer-ho, Iniciativa contractarà una dotzena de persones que, a través d'una nova oficina, com el del porta a porta, informaran les persones del risc de pobresa energètica de quin servei tenen a la seva disposició. El programa pretén ajudar famílies necessitades, vulnerables i que tenen dificultats per a pagar els subministraments bàsics d'aigua, llum i gas per arribar a final de mes. Gràcies i que acabin de passar un bon dia. Càritas de Girona dona suport a les mobilitzacions amb el lema No deixem ningú enrere. Del 24 al 21 d'octubre, ciutats i places de tot l'estat han acollit actes i marxes per celebrar com cada any el 17 d'octubre, el Dia Internacional per a l'Erradicació de la Pobresa. Amb aquest motiu, les entitats socials van fer una invitació a tota ciutadania a mobilitzar-se i demanar conjuntament que s'acabi amb un model de creixement que empobreix les persones, dins i fora de les nostres fronteres. Busquem herois i heroïnes solidàries. Els alumnes de 5è i 6è de FEDAC Guissona busquen entre els pares i mares herois i heroïnes solidaris. No us ho penseu! Col·laboreu! Bon dia! Engega la tercera edició de la Setmana de la Solidaritat. Sota el lema Omple la guardiola. Es recullen diners per aliments frescos. L'Hospitalet de Llobregat enceta una nova edició de la Setmana de la Solidaritat, una iniciativa arrelada a la ciutat que, sota el lema Omple la guardiola, recollirà fins al 23 d'octubre diners per contribuir a l'alimentació de famílies necessitades. La campanya inclou la venda de polseres solidàries sota el lema Soc de l'Hospitalet, soc solidari. Els diners serviran per comprar productes frescos com carn, fruita, verdura i productes làctics. Celebrem iniciatives tan solidàries com aquesta. Bon dia! FEDAC Guissona inicia la seva campanya solidària anual de recollida d'aliments. L'alumnat de 5è i 6è dedica el dijous i el divendres de cada setmana en recollir els productes de primera necessitat. Es farà durant tots els dijous i divendres del mes de novembre. Tot el que recolliran s'entregarà a Càritas. Esperem la vostra col·laboració.